Després d'enfilar-se fins a la segona força a Osona amb el 10% dels vots, Solidaritat Catalana es presentarà a les municipals amb llistes al màxim de municipis possibles. La intenció de la coalició independentista, que va néixer de l'entesa de 6 partits, és unir esforços i aglutinar el màxim de suport, encara que vingui d'altres formacions, per treballar conjuntament per l'autodeterminació del poble català. De moment, asseguren, no han iniciat converses amb cap grup, però estan oberts a negociar amb altres sobiranistes. Una de les prioritats és arribar a un acord amb totes. No prioritzarem una per sobre de les altres. Sí que la CUP, potser, pels resultats electorals obtinguts a les últimes eleccions municipals, pot ser la que tingui ara mateix més força o almenys que té més vots obtinguts, però no prioritzarem una força política per davant d'una altra. El partit de Joan Laporta és el que menys ha patit les conseqüències de la divisió del vot independentista. Ja ho va anunciar el seu líder a Vic durant la campanya, que Osona era l'embrió del nou projecte, i així s'ha materialitzat amb els resultats. Ha superat el 5% dels vots a una cinquantena de municipis. És la tercera força a 25 localitats i la segona a 13 municipis, entre els quals hi ha Taradell, Calldetenes, Gurb, Sant Vicenç de Torelló, Santa Eugènia de Berga i Vic. És precisament a la capital d'Osona on Solidaritat vol obtenir un paper important en les municipals, tot i que encara no se sap qui encapçalarà la llista. No em sabria pas greu. Si els companys i companyes de Solidaritat creuen que sóc la persona indicada, no em sabria pas greu presentar-me. D'aquí a que es doni aquest cas, no pot ser. Tampoc em sabria greu ser un mes i treballar. No, jo no em presentaré de cap de llista. Ho rumiarem, de totes maneres és una cosa molt important i penso que s'ha de madurar i s'ha de pensar molt bé. Que el que a nosaltres ens interessa realment no és ara mateix qui és el cap de llista d'un lloc o d'un altre, sinó que ni aquí a Osona ni fora d'Osona, sinó que el que ens interessa és aglutinar el màxim possible de tots aquells elements, forces polítiques, associacions independentistes que hi hagi. Casadevall ha explicat també aquest matí que en grup parlamentari esperen tenir més força i presència als mitjans de comunicació.